En el cicle de vida de les empreses, com de les persones, el relleu és un procés inevitable que, si no es fa bé, pot justament minvar el futur de la companyia. I parlem de relleu, però no només generacional, en l'empresa familiar, sinó també de relleu d'oficis. 3 de cada 10 empreses enfrontaran dificultats per substituir els treballadors que es retiren. Com estan enfrontant aquesta situació les grans companyies? Us ho expliquem a l'Empresa al Dia. L'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Benvinguts a l'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Aquesta setmana parlem de relleu per endinsar-nos en els entrellats més quotidians de l'empresa catalana, mirant amb atenció tota l'actualitat econòmica que afecta també el present i el futur de l'empresa. Per fer aquesta anàlisi comptarem, com sempre, amb el Carles Flor, benvingut, i amb la Gemma Fonseca, benvinguda. Hola, Helena. De què més parlarem, Gemma? Parlarem de les eleccions sense entrar en política. Quins són els projectes empresarials i econòmics cabdals que haurà d'encabir el nou govern? I per descomptat, seguirem al minut les últimes actualitzacions de la trama, o més aviat, partida de ping-pong entre BBVA i Banc Sabadell. Tots tres us farem una breu píndola de l'actualitat econòmica i empresarial perquè directius, directives, empresaris o tots aquells professionals vinculats al món de l'empresa i al teixit productiu català porteu l'Empresa al Dia. Comencem! Sense relleu estem destinats a desaparèixer. I com dèiem a l'inici, 3 de cada 10 empreses enfrontaran dificultats per substituir els treballadors que es jubilen. Per què? Doncs perquè avui dia, en el nostre teixit empresarial, hi ha oficis amb manca de personal. Parlem d'oficis tradicionals o potser entesos com a poc atractius o que ofereixen poques sortides, als quals no estan despertant prou interès perquè els joves es formin. El resultat? Tenim professions en perill d'extinció i negocis sense relleu professional. Per encabir aquest relleu, Catalunya necessita graduats d'FP, de formació professional, formats en el sector de la construcció, la fusta, l'hostaleria, instal·ladors o de les indústries alimentàries. Així ho revela un informe, l'Informe General de Prospectiva, que ha elaborat l'Agència Pública de l'FP. Algunes empreses conscients d'aquesta problemàtica ja no estan anant a buscar aquests graduats difícils de trobar, sinó que els estan formant ells mateixos. És el cas de Bonpreu. L'empresa catalana està a l'avantguàrdia en la formació d'experts en productes frescos, com peixaters, carnissers, xarcuters i forners, i durant l'últim any ha format a uns 917 participants. I ha dedicat 42.000 hores a perfeccionar habilitats professionals que per a la seva companyia són crucials. Li diuen l'Escola de Comerç, i és un lloc físic. De fet, la periodista Ana González, de Via Empresa, hi ha anat aquesta setmana i ja ens comenta que són unes instal·lacions que, de fet, imiten fidelment la botiga real, amb els seus corresponents obradors i taulells. I com a curiositat, Helena, Bonpreu ha invertit enguany d'1 milió d'euros en el pla de formació de les seves escoles de comerç, tal com comentaves. Van arrencar el 2005 i sembla que els està funcionant prou bé. Que de fet estem parlant de Bonpreu, perquè hi hem anat aquesta setmana, però que hi ha moltes més iniciatives semblants, tant públiques com privades. Públiques, per exemple, tenim el cas de les cases d'ofici, i privades de moltíssims sectors diferents. De fet, tu, Gemma, aquesta setmana has parlat amb Teisa, si no m'equivoco, que és una empresa gironina d'autobusos. Efectivament, Helena, tal com comentes, hem parlat amb Teisa, concretament amb l'Àlex Gilabert, el director general de Teisa, una de les companyies líders de la província de Girona. I així de clar ho tenen. Van a la conquista i crida dels conductors d'autobusos. Què busquen? Doncs allotjament gratuït, més salari i alguns privilegis. O sigui, això és el que els estan oferint, allotjament gratuït per aconseguir conductors. Això és retenció de talent. Així de clar. I quines són les causes que està passant, no? Doncs parlen d'un problema de prestigi, com també hem comentat abans, de dificultats per trobar formacions professionals i de disponibilitat. Perquè es veu que, segons m'explicava l'Àlex Gilabert, per pagar-te el carnet d'autobús pot costar al voltant de 3.000 i 5.000 euros. I també has d'estar disponible per tenir horaris variats a cap de setmana, primera hora del matí, i evidentment els problemes que hi ha a les autoescoles per examinar-te, que això donaria també per un altre podcast sencer. Sí, perquè poden estar no sé si era des de 6 a 9 mesos per treure's el carnet, no? Sí, i així de clar. I quines propostes, per exemple, estan començant des de Teisa, i potser pot ser que s'animi Segalers i d'altres companyies, on estan parlant una mica amb l'administració, amb les patronals, a veure què es pot fer, més formació, més prestigi del sector, pagar la formació i fins i tot el que comentàvem abans, l'habitatge durant 3 mesos, facilitar-ho tot. I atenció, salaris per sobre dels 2.000 euros bruts mensuals. Déu-n'hi-do. Parlant de relleu, no ens oblidem del relleu generacional, però en aquest cas el de l'empresa familiar. L'empresa familiar, clar, representa el 78% dels llocs de treball privats i generen el 68% del PIB català.
I una dada que mostra aquesta problemàtica que tenen les empreses familiars en el relleu generacional és que només el 2,6 d'elles sobreviuen a la tercera generació. Es diu la maledicció de la tercera generació en les empreses familiars. Sí, l'entrevista aquesta amb la Isabel Nogueroles era molt interessant. Que la va fer la Gemma aquest cap de setmana. Exactament, perquè posava una miqueta el punt sobre les is. És a dir, quan les empreses familiars contacten amb els assessors externs, quan hi ha una crisi. És a dir, no es va preparant durant tota la transició un relleu generacional, sinó que es va buscar a l'extern precisament quan hi ha crisi. I això és el que és greu. Sí, de fet, la Isabel Nogueroles és consellera especialitzada en lideratge, canvi organitzacional i empresa familiar, i exacte, contacten quan hi ha el problema, no? Sí, el que passa és que les empreses familiars, com a bons catalans, són molt seves, i això és normal, tothom vol ser amo de la seva empresa. Però el que no tenen mai present és que durant una època o una etapa han de tenir algun càrrec executiu gran, alt executiu, que posi d'alguna manera pau entre les parts. Extern. Segurament s'estalviarien molts problemes. Però això costa de pair que un de fora vingui a manar els de dintre. Sí, de fet, l'Aida Jurado, que és col·laboradora de l'empresa i també és coach, especialitzada en empresa familiar, sempre diu que les bases pel bon funcionament en els conflictes a les empreses familiars s'han de posar quan justament no hi ha problemes. Exactament, per això. És com aquells que parlen que som experts en comunicació de crisi. La comunicació s'ha de fer sempre, perquè quan arriba la crisi ja et troba preparat. Quan la fas, quan arriba la crisi, vas sempre a contracorrent. És ella la crisi la que et mana, no tu a la crisi. Quins altres titulars et va donar l'entrevista, Gemma? Justament lligats amb el que comentava el Carlos i el que ens deia l'Isabel, la major part de les vegades que em contracten és perquè hi ha caos. Hi ha altres titulars que també han cridat molt l'atenció i sobretot això, que molts empresaris cedeixen l'empresa als fills com si fos un testament, fins i tot una casa, i s'equivoquen, o també el que comentàvem abans, moltes empreses familiars estan debilitades perquè no aposten pel relleu generacional, s'ha d'educar a un fill i dir-li que el cognom no li dona autoritat i ja l'últim, qui té una relació sana amb l'empresa familiar és perquè ha marcat uns límits clars. M'ha encantat perquè li has dit Carlos, no? El que té que treballar amb el Carles... No, es nota a les eleccions que ha guanyat. Es nota perquè és com allò de l'Espanyola. Ahir nit vaig tornar a sentir l'anunci una altra vegada de l'Espanyola. De l'Espanyola, no? Una aceituna comunió, que no l'havia sentit des de, jo crec que és la meva infantesa, i ara el sento cada dia, des del dilluns. Catalunya està canviant, cap on anem. Sí, de fet, diumenge a les urnes a Catalunya vam decidir fer un canvi de rumb en la política catalana i, per tant, en la nostra economia i dia a dia. Bé, la ciutadania va expressar les seves voluntats. Veurem, però, si s'aconsegueix formar govern o si haurem d'anar de nou a les urnes. Quins són els projectes cabdals que estan en joc en la formació del nou govern? Durant les darreres setmanes hem preguntat a experts del sector i entitats econòmiques del territori i hem decidit destacar-ne un, cadascú de nosaltres, la Gemma, el Carles i jo. Informo més que no sé quins projectes heu escollit. O sigui, us he demanat simplement que escollissiu un. Qui vol començar? Doncs, Helena, si em permets, començo, però abans de que cadascú ens aventurem i tot, sí que m'agradaria explicar un article que el recomanem 100% de l'Enric Llarch, que és una anàlisi que es diu Projectes que ballen, i aborda des del hard rock, l'aeroport, el quart cinturó, desalinitzadores, renovables, tret xemeneies, línia 9, molt i molt, també, evidentment, el traspàs de rodalies, preus de lloguer, rebaixes fiscals i un llarg etcètera. I jo m'agradaria començar parlant de l'emergència climàtica, la sequera i l'aigua regenerada, que és el tema estrella de l'any. I, evidentment, el paper de les desalinitzadores. Qui les paga? I si continua plovent com aquestes setmanes, ens fem endarrere com si no hagués passat res? I com plantegem l'estiu amb temperatures similars, com comentava una experta que sortirà aquest diumenge via empresa, amb temperatures similars a Marràqueix? Com pronostiquen els últims informes? Cap on anem? Us cedeixo el torn. Va, Carles, et toca. Quin has escollit, tu? Jo volia parlar d'una altra cosa, però la Gemma m'ha donat una idea. La impresa al dia. Vosaltres sou joves, però alguns ens recordem de la crisi climàtica o de sequera que va haver-hi l'any 2008. A part de la sequera, va portar que el país s'anés a la merda, però no per la sequera, precisament. I en aquell moment es van prometre dessaladores per tot arreu que mai més no tornaria a passar. Al cap d'uns dies va tornar a ploure, es van tornar a omplir els pantans i les d'això, i tothom es va oblidar del problema. De fet, aquí, a la que va ploure 3 dies, ja van treure l'estat d'alarma. Sí, però és que, a més va haver-hi, curiosament, que va haver-hi un meteoròleg molt nostrat que li van preguntar pel tema de l'aigua i va dir,
els pantans, que estan buits, no us preocupeu, ja es tornaran a omplir. Vull dir que al final sempre acabem amb aquestes coses. Però bé, tornant al que... El teu punt, quin has escollit? A veure. Jo és que no he escollit cap dels punts cap dels articles dels experts que van parlar. Jo he agafat 2 articulistes que han coincidit. És que sempre fas el que vols. Xavier Roig, Em sembla molt bé. el Xavier Roig i el David Garrofer, que van parlar de la productivitat. Ah, molt bé. I sobretot el Xavier Roig insisteix molt en els seus articles en la productivitat, i aquest dimarts va fer un article dient que li demanava al nou govern. I a part de demanar-li que tingués una visió completa del país i no només dels seus nassos, que pensés que un dels grans problemes que tenia aquest país era la productivitat. No un dels més greus, no. Deia que el més greu que tenia. Saps que vas molt alineat amb el Cercle d'Economia? Perquè, de fet, la nota d'opinió que va publicar ahir... Espero que no. Però la nota d'opinió que va publicar ahir era justament sobre la productivitat. Espero no anar alineat amb el cercle, amb el Círculo d'Economia. Podries. I l'altre, del David Garrofer, que també parlava d'un tema molt crític, que era que s'havia d'optar per un model migratori català propi per respondre a les necessitats socials i econòmiques. Crec que aquests són els 2 punts que jo destacaria d'aquesta història. Jo em quedo amb la reforma de l'administració pública. No? O sigui, de fet, que el Fòrum d'Entitats per la Reforma de l'Administració, no? El FERA, ha publicat... No? O sigui, Que m'agrada això, la Fera Ferotge. La Fera, doncs m'agrada. La Fera Ferotge, sí. Despertar la Fera per reformar l'administració pública. Aquesta és una entitat fundada l'any 2013 per diferents entitats que representen la societat civil, i va preparar una bateria de 80 propostes per reformar l'administració. I jo em quedo amb una, que és... m'agrada la desburocratització, però amb la que em quedo és amb que Catalunya tingui una direcció pública professional. És a dir, és normal que cada vegada que hi ha un canvi de govern, més de 200 directius i directives d'entitats i organismes del sector públic són destituïts dels seus càrrecs? O com pot ser que tinguem consellers que no han exercit mai un càrrec semblant a la matèria de la seva conselleria? O que mai hagin treballat a l'empresa privada. Exacte. O sigui, que només tenen carrera política. La selecció de directius... Calcula quant temps tarden des que arriben i prenen possessió. El secretari, el director general, el subdirector general, no sé, quant temps tarden a entendre el que han de fer. La selecció de directius s'ha de fer sota criteris de mèrit i capacitat per seduir, captar i retenir el millor talent, tant en el servei públic com en el sector privat. Vaja, és el projecte cabdal per mi que... Això sí, això seria el bo, i això és la desburocratització, que a banda de la Fera ho ha fet públic, s'ho ha fet propi el Xavier Panés, president de CECOT, amb un dels articles que va fer aquests dies aquí. I parlaves de productivitat, Carles, que dèiem que el Cercle d'Economia ahir va publicar la seva nota d'opinió, perquè la setmana vinent és la reunió anual del Cercle d'Economia i sempre la setmana abans publiquen la seva nota d'opinió. I vam anar ahir a escoltar una miqueta les principals reflexions d'aquesta nota d'opinió. El nombre de persones cotitzants a la Seguretat Social avui es troben màxims històrics. Hem assolit la xifra de 8 milions d'habitants a Catalunya, I què està passant perquè tinguem aquesta productivitat tan allunyada de la resta d'Europa? I això seran uns dels reptes que proposa el Cercle per la pròxima trobada, que comentaves, Helena, i un crit d'alerta als polítics. Cal un lideratge realista i ambiciós. Toca posar-nos les piles. Bé, els polítics ja tenen deures. Nosaltres continuem mirant de reüll, o no tant de reüll, les últimes novetats del que dèiem, la partida de ping-pong entre el BBVA i el Banc Sabadell. El que decideixen els uns i els altres marcarà l'èxit d'una OPA que ha nascut amb el rebuig de l'executiu i de la classe política i l'empresariat català, que tots temen per la concentració de poder, la pèrdua d'ocupació i l'impacte en el finançament de les companyies. I mentre s'acaba de decidir tot plegat i de comunicar, nosaltres estem fent un especial BBVA i Banc Sabadell per analitzar detalls importants en aquesta operació i que de vegades poden passar desapercebuts. Per exemple, qui és qui en el Consell d'Administració del Banc Sabadell? Quina és la seva relació amb el banc i quines motivacions poden tenir aquestes persones que formen part del Consell?
I Helena, també ja ho va avançar una mica la setmana passada el Carles Flor, que el cuit de la qüestió estava una mica amb qui és qui al Consell d'Administració, i sí que Roger Vinton ho ha analitzat aquesta setmana en el nostre especial, però crec que cal remarcar una figura clau i que sovint no se n'ha parlat prou, i que es tracta del mexicà, a veure si ho tinc ben apuntat el nom, David Martínez Guzmán, no? I que és el màxim accionista individual i segon global de Banc Sabadell. I sembla que, segons algunes filtracions dels mitjans, va valorar a favor de l'OPA, no? I veurem què hi ha aquí darrere, quins beneficis hi pot haver per alguns i pels altres, i estarem seguint-ho cada dia. Bé, és el que té més, jo crec que té un 3,56% del capital del banc, que, o sigui, però que... No t'agradaria tenir-lo, no? Ui, sí, i tant. Sí, ho diem de seguida. I que també ve d'una inversió de gairebé una dècada de pèrdues a Banc Sabadell, o sigui que haurem de veure què pot succeir. Sí, però al final, quan tothom parla de concentracions, ningú es va posar les mans al cap i ningú va protestar quan fa uns anys van desaparèixer 12 caixes d'estalvis aquí. Curiosament, el BBVA se'n va quedar una, la més empantanada de totes, que era Catalunya Caixa o Caixa Catalunya, perquè es va anar canviant pel mig, i el Sabadell també se'n va quedar alguna. Tots van gaudir, com t'agrada dir, d'aquesta concentració. I ara, bueno, està arribant el moment de tocar. El problema de tot això, al final, i l'altre dia, amb una trobada amb un antic conseller d'Economia, explicava que, clar, que hi ha fons d'inversió, els mateixos estan al BBVA i els mateixos estan al Sabadell. Lògicament, aquests són els que seran importants al final. Clar. I amb ells els interessarà, la pregunta és, els interessarà tenir tots els ous a la mateixa cistella o tenir-los o diversificar, no? Clar. I això és el que queda a veure. Doncs hem mirat una mica com serà la setmana vinent. Ja sabem un dels grans esdeveniments que succeiran, que és la reunió anual del Cercle d'Economia. Avui tenim el Carlos Roja, que el tenim a l'altra línia del telèfon, per comentar l'agenda de la setmana vinent. Tot a mà per apuntar? Carlos, què ens hem d'apuntar a l'agenda? Doncs comencem parlant de l'IoT Solutions World Congress, que se celebrarà entre el dimarts 21 i el dijous 23 de maig a Fira de Barcelona. Es tracta del principal esdeveniment sobre tendències de transformació digital i tecnologies disruptives. Dins d'aquest congrés trobarem temàtiques força interessants com, per exemple, la ciberseguretat. D'altra banda, també se celebrarà el Construmat 2024, l'esdeveniment que reuneix a quasi la totalitat dels segments que formen part del sector de la construcció espanyola. Tindrà lloc també del 21 al 23 de maig al recinte Gran Via de Fira de Barcelona. Sí, i com dèiem, no? Tindrem un dels esdeveniments més importants per al teixit empresarial català. Es tracta de la reunió del Cercle d'Economia, que es durà a terme entre el dimecres 22 i el divendres 24 de maig al Palau de Congressos de Catalunya. Enguany serà la 39a edició, on es parlarà d'abordar el context internacional i de la importància d'impulsar la productivitat i el benestar per la competitivitat de la nostra economia. Algun altre esdeveniment més a destacar? Un parell més. Dimarts 21 de maig tindrem el 22@Àgora al Meliá Sky de 2:45 del migdia a 3:45 de la tarda, on s'explicarà com ens afectarà la nova regulació de la intel·ligència artificial aprovada al Parlament Europeu el passat mes de març. I d'altra banda, dijous 23 de maig, de 6 a 8 del vespre, Tech Barcelona organitza el Pier 07 Health After Work, la seva iniciativa mensual que reuneix científics, emprenedors, inversors i corporacions a la indústria de la salut. En aquest cas, com és habitual, també el Pier 07 de Via Laietana. Perfecte, Carlos. Doncs moltes gràcies. I amb l'agenda plena anem a escoltar la píndola filosòfica que ens envia la politòloga i filòsofa Ariadna Romans. Hola, Helena, com estàs? Doncs avui us porto una frase d'una gran economista, Premi Nobel, que es diu Elinor Ostrom, que ens va deixar el 2012 perquè va ser una de les dones economistes més importants, segurament, del segle XX. I ella sempre repetia i sempre deia que és molt fàcil quedar atrapat en la teva pròpia xarxa intel·lectual. I és una frase que penso que és rellevant no només per l'acadèmia, també per l'economia o per projectes socials, perquè és molt senzill només veure allò que tenim al costat i allò que ja considerem que és nostre, que és correcte, que és desitjable. I quan ens enredem en aquells cercles on tan sols estem veient una part de la història, ens estem en realitat oblidant de l'altra. Llavors, Ostrom sempre deia, no?, que s'havia de tenir la ment oberta i que s'havia d'explorar fins i tot més enllà
del que és la nostra xarxa intel·lectual, els nostres pensaments intel·lectuals, perquè si no, el que en realitat estàvem fent era perdre'ns una part de l'explicació. Aleshores, penso que és una frase de molt profit i que espero que sigui d'ajut. I amb aquesta reflexió que ens convida a sortir del nostre cercle i a explorar més enllà del que és la nostra xarxa intel·lectual, tanquem una setmana i obrim una altra, en la qual justament ens endinsarem en un altre cercle, a la reunió anual del Cercle d'Economia. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Adéu. Adéu, adéu. Passi-ho bé. L'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa.